acabem d'arribar a Brussel·les, però ens hem trobat això que et diu Look and Smurf, que busquis coses típiques de Brussel·les. Al sostre s'està al costat de l'estació i hi ha tanta coses. Allà mengen patates fregides, aquí construeixen una estàtua. I aprofitem la vinentesa per parlar sobre els trens belgues. Que són molt simpàtics perquè s'estan molta estona a l'estació per si t'adorms. Primer, no són trens que tinguin 40 estacions. No, van directe d'una ciutat gran a l'altra. Vas d'una cosa a l'altra, punt. Ja està. L'únic que a Brussel·les hi ha 3 estacions i paren a cada estació. Clar, hi ha calefacció, són meravellosos. Sí, hi ha molta calefacció. O sigui, en plan, si tu estàs en una d'això, del pal que pots, quan arribes a una estació, i si no és la teva, pots sortir a fora, fer-te un piti, o anar a buscar alguna de menjar i veure, tornar i el tren seguirà allà. Perquè s'està com 10 minuts a cada estació. S'està com 10 minuts a cada estació esperant. I si arribes tard també va de puta mare. És mis dies. Bueno, un árbol muy gigante. Aquí moltes coses molt cares. Vull dir, és que aquí potser no ho veieu bé, però hi ha un huevazo de gent. En plan, perquè sí, bueno, això és la plaça Major de Brussel·les. Bueno, vull dir, tots els edificis valen milioníssims. Dios, les catxo bateries d'aquestes llums, que no sé, poden il·luminar tot Figueres. Són gegants, hi ha moltes llums, però moltes. Això és l'Ernest intentant que en una sola foto li entri tot això. És que hi ha moltes coses. Ara l'ha aconseguit. Bé. L'atomium de xocolata. Vull dir, hola padrina, la meva mona de l'any que ve. Ha de valdre molta pasta, perquè he vist una caixa com de 12 bombons que valia 36 euros. 3 euros al bombó. Altra banda del món és on viuen contents els mamers. Bueno, ja està, una mini estàtua d'un tio fent pipí, a tots ens fa gràcia, Mira, va néixer en post. No he gravat, però aquest carrer, com que hi ha una gofreria, cada 5 segons. Anem a parlar. Anem a parlar, Els xinos que t'han vist per ensenyar les coses als seus familiars el donen la vida, grava. És esta, Marien Hello. Pues, a veure, tot aquest carrer són gofreries, us ho juro. I és que és en plan, dreta gofre, diagonal esquerra gofre, davant d'aquesta gofre, a la dreta una altra vegada la teva gofre que ja salta tenen molta competència, per tant... Per tant, vam estar a morir. Sí, no, perquè n'hi ha en plan de moltes coses, de molta Nutella, moltes coses. Parcs rics, una església, que hem entrat a dins i hi havia molts de colorins perquè tots són vitralls, vull dir, I like it. És que no podeu apreciar lo gran que és, però esto es Europa. Oloreu, són diners. Sí, en plan... Són els que no tenim. Per aquí hi ha algun edifici al Parlament? Vull dir, és que tampoc és com molt important saber quin és. Podria ser qualsevol. Són tots gegants. I hem decidit que no tornem a Catalunya. Ens quedem aquí. En plan, ens plantem en una tenda aquí, cantant. Viva Puigdemont! Viva Puigdemont! Viva Puigdemont! Viva Puigdemont! Es tanzt ein Viva Puigdemont in unserem Haus herum. Estem en un parc de lo més soso que hem vist, la veritat, aquest parc. Vull dir, no sé, és com molt fred aquí. No té massa interès. I hem vingut aquí perquè hi ha l'art del cinquantenari d'algú. I ja anirem cap al centre. Bueno, encara ens queda una altra cosa a veure per aquí a la zona rica. I després ja sí que anem cap al centre a menjar i paradetes i Nadal. I grafitis. She was the one with the broken smile. Now it's done. She was the one that was worth my time. Now she gone. I know it wrong. She was the one with the broken smile. Viva Puigdemont! Espai Catalunya a Europa. No sé, molt random. Esteu preparats? Perquè ara us ensenyarem el millor tio viva de la història ever. O sigui, van passant Un bar. un dofí que es va movent. Això que puja i baixa segon pedaleja el nen. S'aixeca d'això, si és l'avestruz, s'aixeca les potes també a vegades. La gavina aquesta. El cavall és que s'aixeca un huevo i és tan cookie. I el camaleó, hi ha el nen aplastat aquí. El cavallito de mar. I mira, aquests estan a full, estan a dalt de tot. És molt guai, ho juro. Però mira que guai que es veu des de la GoPro. Vine. El vi calent està calent. Bueno, aquesta tarda no hem gravat quasi res. Hem anat al Museu del Còmic
que està bé. Xulo. I hem tingut la sort que plovia mentre estàvem al Museu del Còmic. Per tant, quan hem sortit ja no plovia. Tots li diuen Lucky Luke, de l'est del Far West. Sempre arriba al galop, el cowboy valent. I jo m'he dedicat a imitar estàtues, bàsicament hem vist el nen que pixa, la nena que pixa, el gos que pixa. Pinxó, encara no l'havia begut, està molt bo. Hem vist l'espectacle de llumetes que no us he gravat gaire perquè s'ha bloquejat la càmera. Ok. Hem dinat una cosa de salmó. Més grafitis al dinar... Salmó heavy, eh? Sí, fa un de l'espectacle i el pillaré. Truco llumetes. Trossa. Ferrote màxim, sí. Veieu, mira, ara és tot blau, però d'allà sortirà una força luminosa. El negre. I se va escalfant. I ho fent rucu. Truco. La torre. Per saber què cony diu. Jo també us puc saber. Bueno, ja està. Ja heu vist un trosset. Like. Un espectacle de llums en plan així 360 graus, jo no És ho que havia ni vist. el puto Disney. O sigui, és més cutre que el de Disney i amb el... Que és guai, perquè t'expliquen una història, surten els personatges Sí. de Disney. Però has de reconèixer que aquest... No, però aquí la infraestructura de sota està millor. Bueno, bàsicament és que ara hem pillat al principi i abans no l'havíem vist. We've arrived. Is here. Està molt més a prop del que sembla, sempre passa amb la GoPro, però bueno. Té una sort aquest home, aquest és un pipidero del que us en dèiem. Un moment, Ernest, no pixis, que ho ensenyo. Aquest és un pipidero. Sí, em sembla molt malament, perquè les noies sempre hem de pagar 50 cèntims. I els nois quan tenen caca també, però bueno. Ara ja sí que sí. Hola. És la plaça de Brussel·les. Això és l'edifici de Bruges, però ara pot sortir tot en una sola foto. Ens sentim estafats perquè l'edifici que han posat a Gant, doncs no hi hem anat. Però no és perquè... No és que no existeix. Que no existeix. O existeix i és com diferent i no el reconeixem. Amb aquest canal, No, en plan, és que no hi havia tant d'espai. O sigui, hi ha les casetes del riu, vale, però no hi ha tant d'espai. Que ja hem vist més d'una cosa que això dius, dubto que sigui així la realitat. Però bueno. Ja de Gant, pues, lo tenemos reciente, yo creo que nos acordamos. Aquí estem a Bèlgica. Dóna molt puto asco. Tothom estima Europa, Bèlgica. I després van, i a la part d'Anglaterra, pues tiren bif. I aquí no sé si... Però, sí, vale, no ho veieu, us ensenyaré. Aquell cartellet, vale, posa abans del 23 de juny del 2016 i després. Abans és, odiem Europa, aquí estan tots amb cartells manifestant-se, en plan Brexit, sí, volem sortir d'Europa, no sé què. I diu, després, en plan, quan ja vam votar a favor del Brexit, ara tots volen tornar i no sé quantes i estan tots en plan que volem a Europa. O sigui, bif! Vam tenir problemes amb la càmera i just aquest clip, que és dels millors, doncs no es va gravar. A cada país posaven l'himne, i aquí vam posar l'himne d'Espanya i vam començar a riure, però molt fort. I tothom, com que ens mirava en plan, què està passant? I després també hi havia com algunes coses interactives. Bueno, primer aquí es veuen els molins d'en Quijote, després hi ha una plaça de toros, on si tu cridaves ole al micro, se sentia gent aplaudint i un toro de dins de la plaça feia una volta. Total, que vaig estar cridant ole molta estona, la gent ens mirava molt, que ens ho vam passar molt bé, o sigui, va ser la millor part. Sí, això és Barcelona. Òbviament, hi ha barcos pirates, tot normal. Colón, és l'únic, o sigui, en plan hi ha Sevilla i no hi ha ni la fucking... Hi ha Renfe. Fan fucking Colón i no fan zona de família. Referèndum! Catalunya, ni va estar a fer... No, Dios, no sé si ho veieu. Catalunya és Espanya. Clar. Dios! Hòstia, és meravellós! Adéu, Espanya! És que ho posen en català i tot. Dios. Ho sento, no us hem dit que al final ens hem anat a la Xina. Yo soy aquí, mira. Yo como mucho alas. Vale, hi ha coses en obres. Però és maco. So this is China! És un parc de Brussel·les on hi ha el pavelló xino i la torre japonesa. Per què? No ho sé. Bueno, aquí teniu un mas de cerca a la torre japonesa. Suposo que heu vist que hem anat al Mini Euro, al Japó, i després hem corregut fins a l'Ellis
dèiem que en el futur, en plan aquí, serà en plan un icono d'aquells, posarà aquí Brie Lafant i aquí posarà el Bronx. Explica com el cul. És que a mesura que vagin sortint ciutats, a la ventana transparent, A la ventana. vagin sortint coses que te diguin què és la ciutat. Sí, en plan, per exemple, no sé si ho veieu, o ja hi ha com forçacions, doncs aquí posaria platxeta, terrassa, digo, saps? Potser M'encanten no. els exemples, o sigui, platxeta, baix terra. Ja ho tinc, ja veus el riu allà a tope. Però és que ens estem posant a Barcelona, potser és terrassa, saps? Baix terra no és. Ja ho sé, però anem a ensenyar-li una valiosa lliçó a l'Èlia, perquè estàvem mirant alguns dels... No. Estàvem mirant alguns dels vídeos del viatge, vale? L'Èlia té un problema molt greu en gravar així. I jo em podreu gravar més guapo o menys guapo, però que em gravin així, vull dir, almenys que veieu les altres No, en coses. realitat gravo com així, en plan, com des de baix. Para. És que és terrible, vull dir, no és un plano ni dels 90, no és necessari. Pots fer així i gravar com una persona decent. I així la gent és feliç. Mira, això és Barcelona. Sus lo juro. On està casa meva? Digues Sareu.